Gràcies per ser aquí. Ens fa molta il·lusió que ens acompanyeu en aquest viatge. És un viatge d'equip, és un viatge de persones. Persones connectades entre elles i persones connectades gràcies a la tecnologia. Estem al segle XXI, per tant, valors del segle XXI en persones. Es parla molt de la tecnologia, però la tecnologia sense persones no és absolutament res. La Cambra d'Emprenedors i Empresaris volem que es consolidi, s'està consolidant com l'associació de referència en el món empresarial, sobretot en tecnologia, en persones i sobretot amb una vocació molt clara, una vocació d'utilitat. Hem de ser útils per la societat. I en primer lloc volia presentar-vos una miqueta què és Bistartup i què és el que fem. Banc Sabadell sempre ha sigut un banc de la petita i mitjana empresa. Bistartup és un programa que creem ara farà 4 anys i que va destinat a apoyar els joves emprenedors innovadors per portar el seu projecte a fi amb les majors garanties d'èxit. L'any passat vam llançar 3 productes nous i un complementari, 4 productes nous i un complementari, que sorgeixen de les relacions que hem tingut amb les startups en base a les seves necessitats. És a dir, que hem detectat que tenen aquestes mancances i mitjançant això hem creat el producte que podia ajudar-los amb ells. I al final el que fem és que totes aquelles startups que ens puguin ajudar a agilitzar el ritme d'innovació del banc, el que intentem és agafar-les i derivar-les internament als diferents departaments per fer proves pilot o per aconseguir trobar sinergies. En finançament bancari hem donat més de 150 milions d'euros durant aquests 4 anys a startups. D'acord? Actualment tenim uns clients gestionats, un estoc de clients de 2.700. Quan poso més és que és una miqueta més per fer el número rodó. I per últim, parlant, referint-nos al tema de la inversió, companyies participades a l'actualitat són 47 ja, més de 45 entre 3 vehicles. Bistartup 10, Sabadell Venture, i Innocents. Innocents és un hub de negocis digitals del banc que ha creat ara fa poquet i no sé si ho conegueu. Apostar per les startups vol dir apostar per el present, però sobretot per al futur. Per tant, gràcies al Banc de Sabadell per aquesta sensibilitat de futur. Ara veurem gent que formen part de l'equip d'aquesta cambra, gent, persones, el que es deia abans, la tecnologia és fonamental, però sense persones i persones d'una qualitat humana determinada no té sentit. Per tant, aquesta cambra es composa de persones. Ara veureu algunes d'aquestes persones. Veureu el Lluís Godellol, veureu el Miquel Valls, veureu la Marta Recasens. Per tant, vicepresident, secretari, tresorer i tercer vocal de la junta directiva. Persones que formen part d'aquest equip. Crec que la cambra ve a cobrir una necessitat bàsica per poder assolir amb èxit els reptes que se'ns presenten en l'actualitat i en un futur proper, en el desenvolupament econòmic i social, aprofitant alhora el talent, el coneixement i la tecnologia com a eina en l'àmbit de les persones. Ara, en aquesta nova etapa, que s'ha fet una junta nova, m'ha proposat pel càrrec de secretari general i tresorer, i òbviament li vaig contestar immediatament que sí, que comptés amb mi, perquè d'alguna manera em semblava que era una fase nova en la qual nosaltres volíem estar més implicats que no pas fins al principi, més al principi. Som Marta Recasens, CEO de Bate City i membre de la Junta com a vocal número 3 de la cambra. Una cambra com aquesta, una cambra d'emprenedors i empresaris, és un organisme viu com una persona, per tant té una història. Totes les persones tenim una història i totes les organitzacions, en aquest cas aquesta institució, té una història. O sigui, hem fet tot nou. O sigui, el mes passat vam fer una junta directiva, hem posat 12 persones a la junta directiva. En els vídeos veureu un tast, només perquè és possible, som 50 a l'equip. Aleshores, hi ha un equip de portafoli de 35 persones que assoleix totes les necessitats que pugui tenir un emprenedor bé. Com el Jordi Ventura, com la sèrie Hill o com el Jordi Mavres. Per tant, vocals 2, 8 i 4. Hola, jo soc el Jordi Ventura, de Winden. Winden està format per dues paraules, win, en anglès guanyar, i dat, que són dades. Com que tenim un lema dintre de Winden de fa molt de temps, que és escoltar,
proposar i acompanyar aquest lema fa que al final guanyis amb el tractament de la informació. Bé, si necessites que t'assessori amb això, amb tota aquesta gestió de tenir un bon perfil a LinkedIn, a Twitter, Instagram, o també per si tens una empresa, com els teus treballadors poden ser ambaixadors de marca, ja saps on trobar-me. Hola a todas y a todos. Mi nombre es Jordi Maldes. He trabajado durante los últimos 44 años en banca, de ellos 25 en Banco Santander, donde recientemente me he jubilado como director territorial de Banca Institucional en Cataluña. Però és molt important en una societat del segle XXI entendre la força dels equips intergeneracionals. Això és molt important. Per tant, aquesta cambra, més enllà d'una cambra d'emprenedors i empresaris, també té un horitzó i és ser una fundació. Ens arriba gent amb talent. Els juniors. Els juniors diuen, escolta, tinc una idea i nosaltres el que fem és revertir aquesta idea. O sigui, més que tindre una idea, el que has de fer és buscar una necessitat. Els de més de 45 anys és un altre col·lectiu feble que nosaltres tenim una especial sensibilització. Per què? Doncs perquè la persona que a més de 45 anys, 50 anys, surt del món laboral perquè l'acomiada, està clar que no tornarà a treballar. És una persona que ja assalariadament no treballarà. Llavors venen a la cambra i diuen, escolta, jo em voldria reinventar, perquè l'única sortida que tinc laboral és precisament posar-me en el món de les start-ups. Sentireu a la gent de VI Consulting, la gent de Body City i Responsabilidad. Emotivat és una consultoria especialitzada en intel·ligència emocional. Bien, es importante potenciar las emociones positivas dentro de las organizaciones para tener un mayor compromiso de los empleados. Hola, em dic Jordi Grífol, sóc el director general de Quantion. Quantion és una empresa de serveis de transformació digital i bàsicament tenim dues grans línies d'actuació. Per un costat fem tot el tema de consultoria i estratègia digital. Aquí la nostra proposta de valor es basa en ser un pont entre el món de les empreses de nova generació, les startups. Hola, soy Chema Chaqués, socio fundador de Attitude, desde la cual prestamos servicios en dos áreas de negocio, la de personas y talento, en la cual ayudamos a las organizaciones a atraer el talento mediante servicios de headhunting, selección y assessment, a formarlo, desarrollarlo, retenerlo, conseguir un mayor engagement a través de la formación y desarrollo y consultoría y a gestionar mejor sus carreras profesionales. La solució serà l'eina en la qual nosaltres treballarem en tot aquest portafoli de continguts, amb el qual cobrirem qualsevol tipus de servei que tingui l'emprenedor o l'empresari, i la fundació és la part social de la cambra. La part social de la cambra, ja us explicaré, que això us ho direm després, però ja us ho avanço, nosaltres amb aquest projecte que us he dit de digitalitzar el món rural hi ha una part que serà d'actors, que us explicarem després, i hi ha una part que per poder dinamitzar tot aquest contingut social evidentment ens hem de convertir en fundació. Ara sí, que és a la gent de BII Consulting, la gent de Body City i la gent de Responsabilitat. Veureu activitats molt diferents. Des de tota una sèrie d'actors, tenim l'associació de Telecos, que tenim el Joan Giró, tenim els informàtics, almenys que nosaltres hem signat en la càmera, tenim una sèrie de col·lectius en els quals farà que aquests actors ens diguin, de fet ja estem treballant, què costarà
des del nus de les autopistes on van els ramals de la xarxa fins al poble. Què costarà donar connectivitat? Perquè està clar que si tu vols muntar centres de coworking al món rural, el primer que has de fer és que estigui ben comunicat. O sigui, que puguin treballar amb la mateixa velocitat d'internet que tinguin a la pròpia ciutat. Que una ciutat, si vol ser intel·ligent, no només ha de tenir connectivitat i que els cotxes carreguin electricitat per aquí i per allà, no, també s'ha de preocupar del seu entorn, perquè el seu entorn és qui li proporciona aliments, qui li proporciona cultura també, qui li proporciona esport, qui li proporciona salut. I a part de que això és intel·ligència, una intel·ligència molt més enllà de les tecnologies, el fet d'estar connectat amb el món rural li porta altres beneficis. El 66% del territori, del sòl, és bosc. I és un bosc que no és rendible econòmicament de la manera que és avui. És un bosc abandonat, no gestionat, que fa que, per exemple, destinem una borrada de diners a la prevenció i sobretot a l'extinció d'incendis forestals. Cap estat, cap país pot permetre's tenir un espai tan gran absolutament abandonat i absolutament subsidiat. Hi ha un altre problema afegit, que és que el món rural ha perdut la batalla demogràfica. Cada dia som menys persones, hem de gestionar més territori, i més territori no vull dir que el país creixi, vull dir que es concentra en unes zones concretes, això per un cantó, però per l'altre, aquell territori, el ser abandonat, cada cop és més difícil de gestionar. Avui heu conegut més a prop la cambra, ara és la nit del vostre torn. Hem compartit experiències, hem compartit coses, però tenim un micro a la vostra disposició perquè ens agradaria rebre una mica de feedback de vosaltres, de la vostra participació activa. Jo vaig dir que era un projecte obert a tothom. No és a la càmera, això ni és meu, ni és el David, ni del Lluís, és de tots. O sigui, tots hi hem de col·laborar. Nosaltres som receptius en tot. Nosaltres començarem a treballar amb el diari, que el tenim aquí, com a càmera. Tancarem un conveni i tirem endavant. Però tothom que tingui idees, que pugui tirar endavant projectes i que doni iniciatives i solucions, escolta, benvingut sigui. Per any. Tornem-hi, un plaer. El viatge comença ara i tots sou tripulants. Copa de taula, gràcies.